igualtat d'oportunitats, promoure l'equitat, posar facilitats a qui té dificultat. Tothom té dret a protecció si està en risc d'exclusió. Posar facilitats a qui té dificultats. Tinc drets, tens drets, tenim drets. Sí. Coneix-los, explica'ls, defensa'ls. Sí. Som-hi, fem-ho juntes, difonem-los. Sí. Els drets de les persones són aquí. Escolta. Vaig en cadira de rodes, tinc dret a anar a l'escola i algú ha aparcat el cotxe a la plaça reservada. Avui no hi ha classe, No. avui no hi ha esbarjo, No. avui no hi ha riures, No. avui m'han robat el dret a la igualtat. Tenim dret al lleure, a conviure i a experimentar, que els problemes econòmics no ens ho barrin pas. Lluitem per una societat més justa, amb igualtat d'oportunitats, on tothom pugui ser feliç, sigui quina sigui la seva dificultat. Tinc drets, tens drets, tenim drets. Sí. Coneix-los, explica'ls, defensa'ls. Sí. Som-hi, fem-ho juntes, difonem-los. Sí. Els drets de les persones són aquí. Escolta.